first time that I saw Castells, I couldn't believe my eyes. I thought, what are they doing? I mean, this is just crazy. I mean, this is extremely dangerous. And traveling around, I've never found anything that comes anywhere close to that. Every member of society can take part in Castells. Once you find the right combination of people and strengths and heights, you can build whatever you want. Never thought I would do that in my whole life. S'aguanta sol! Imagineu-ho si estigueu concentrats. El concurs de Tarragona, it's the World Championships of Castells. There's a lot of rivalry. It's normal. It's sports, right? So you want to win. Serà renyit, No en tingueu cap dubte. Ha sigut l'experiència més dura que he viscut de cap de colla. Tenim opcions reals de guanyar el concurs. No els hi posarem gens fàcil. Que senti la plaça que som aquí i que anem a guanyar el concurs. The last concours we lost, and so we have a point to prove. Castellans de Vilafranca! L'Abril és una nena molt competitiva. No li agrada perdre en res. No li prohibiré. És la seva il·lusió, la seva il·lusió. Estàs nerviosa? Sí, estàs nerviosa. Només l'hem fet un cop a la història. If you want to win, you have to take risks. Arrenquem, Espanya! Els últims que apreten, que no deixin vèncer. Compta't fa mal. Dos! Ja et fa molt de mal, ho sé. Si els castells no tinguessin risc, no enganxaria com enganxa.